Hola de nou, ja estem ací al taller d'iniciació a l'escriptura creativa. Estem en el vídeo número 4. Moltes gràcies per continuar aquí veient-me a mi. Espero no estar avorrint-vos molt. A veure, este vídeo jo diria que és, si no el més important, un dels més importants dels 10 que anem a veure. Val? Jo crec que és molt important saber com planificar la nostra història. Què passa? La creativitat és una cosa molt delicada, que si tu comences a escriure i de repente se te'n va la famosa inspiració, ja no tens gana de continuar i s'acaba la inspiració, ja no continuem, abandonem la història i tal. Què hem de fer? Tot el possible per a que això no ocorrisca. La millor manera d'aconseguir això, sobretot quan som principiants, és tindre la estructura de la història un poquet amarrada. Esta feina, hi ha persones que els encanta planificar la història i després redactar-la els dona una peresa tremenda. Bé, no sé, cada un és cada un, però sí que és de veres que és un consell molt important, sobretot per a quan estem començant, és planificar un poc la història, encara que siguin històries curtetes. És important planificar-la, perquè si no moltes voltes comencem a redundar sobre la mateixa idea o no tenim molt clar com arribar a un lloc o a un altre, i si ens perdem i deixem d'acabar històries, deixem de motivar-nos. El més motivador quan un comença a escriure és escriure cosetes breus. Quan tu escrius una història, la comences, l'acabes i la pots mostrar, és la sensació més gratificant que aneu a trobar. Que després la mostres i no li agrada a ningú? És possible, que passi, així és la vida. Però és un risc que anem a assumir, però si no ho hem acabat no ho podrem mostrar a ningú. Després n'hi haurà qui li agradarà, n'hi haurà qui no, la podrem millorar o no, però una fulla en blanc sí que no la podem ni corregir ni millorar. Hem de començar a escriure. Val, a veure, per lògica, quan un agarra un llibre que ja està escrit, mira l'índex, no? Tots tenen un índex de capítols, a voltes tenen títol, a voltes no, però normalment cada capítol divideix escenes o parts importants d'una novel·la o d'una obra llargueta. Què anem a fer? Si tenim una idea, anem a intentar fer un índex de la idea que tenim en el cap. Farem un índex molt breu i en cada un dels capítols, que seran els títols de cada un dels punts d'aquest índex que creem, anem a posar 4 frases, 4 conceptes molt bàsics de què passarà en cada un d'aquests títols. Això ens farà que observem la consistència que té la nostra història i que sapiguem a on anem en cada un dels capítols. Anem a intentar pautar també les sessions d'escriptura, perquè així serà molt senzill. Si tu saps que més o menys en una sessió d'escriptura eres capaç d'escriure 1.000 paraules, per exemple, pues sabràs que pots escriure un capítol per cada sessió, sabràs més o menys un poquet d'estructurar-te el temps d'escriptura per a tindre acabada la teua obra. Aquesta part realment és una tonteria. No és necessari saber quant de temps anem a gastar en una cosa o altra. Hi haurà voltes que tenim també moltes més ganes d'abordar una escena més d'acció, perquè tenim el cos com a més actiu. Hi haurà voltes que a lo millor estem com a més nyonyos, pues a lo millor una escena més dramàtica serà el moment d'escriure-la. Si tenim els capítols pensats d'una manera lògica i estructurats, podem escriure en cada sessió d'escriptura el capítol que ens doni la gana. Després podem fer-li 4 o 5 retocs i tots ells aniran formant part de la història, però estaran més motivats per a escriure un punt o un altre i quedaran molt més al nostre gust, explicarà molt més el que volem explicar. És molt important sentar-nos a escriure, no esperar la inspiració divina davant d'una pàgina en blanc. És molt important que hagin madurat aquesta idea en el cap, que l'hagin intentat planificar en aquest índex o en aquests capítols que jo vos he dit que planifiquem, per a no trobar-nos en aquest full en blanc en el que no sabem com començar. Si ja tenim un xicotet guió de la història, serà molt més fàcil que comencem a perdre la por a aquest full en blanc que de veres que fa por. Comences a escriure 4 frases i no sé si aquestes frases són un bodrio o no, però n'hi ha que començar. Ja després les canviaràs. Si és que potser després d'haver escrit tota la fulla en blanc fins al final,
arribes al principi, revises i dius és que de veres que aquestes 4 primeres frases eren un bodrio, vale, pues ja les canviaràs, però a saco, ja que començar sense por. Això ens porta a saber la diferència entre els escriptors, això ho sentireu moltes voltes, és una cosa molt famosa en el món literari, el ser un escriptor de brúixola o un escriptor de mapa. L'escriptor de mapa és el que vos acabé de descriure, el que té una història amarrada, una història planificada. És la manera més fàcil de tindre un agarradero, un asidero per a no perdre'ns, sobretot quan estem començant. És la manera millor de tindre un mapa que seguir, no? Com el seu nom indica, no? Seguirem aquesta trajectòria que marca el mapa i no ens perdrem. Quasi és més important saber quin és el final de la nostra història a quin és el principi. Perquè si no sabem com va acabar la història, ojo, en això no vull dir, per exemple, si saber al 100% com va acabar. No al 100%, però sí un desenllaç. Perquè si no sabem com anem a parar aquí, no sabem com viatjar des d'un principi fins a aquest final. Perquè el mig és molt ampli. Poden passar moltes coses. Està clar que pot canviar aquest final, però en un principi hem de saber més o menys on anem a parar. Això és per als escriptors de mapa. Què és un escriptor de brúixola? L'escriptor de brúixola és el que es deixa portar. Un escriptor de brúixola té tot aquest exercici de creativitat del que ja vos he parlat en el cap, s'assenta i volca la història. Comença a escriure i comença a viure junt amb els personatges tot el que passa. Això té una part molt xula, molt de fluir dins la creativitat, molt de flipar, però té un risc molt gran, que és que quan portem la meitat de la història ens donem compte que allò que havíem escrit al principi no té sentit perquè se'ns ha ocorrit a meitat que millor aquest personatge se n'anava a viure a un altre país. Perquè, el que siga. O que resulta que és molt millor que este personatge fora orfe, no? Que no tinguera pares, perquè resulta que els pares, normalment això és una cosa molt curiosa en la literatura. En la literatura hi ha moltes obres, si vos fixeu, és molt habitual, sobretot en les coses fantàstiques i tal, que no hi haguen pares. No sé per què, però els pares controlen. I si la història va ser una fantasia en la que el personatge va viure coses molt loques, va tenir una vida molt emocionant, els pares molesten ahí. Pobres pares, no? Però la missió d'un pare és controlar el bé del fill. Un fill ha d'explicar-li a un pare on està, per a que no patisca, per a poder demanar-li ajuda si la necessita, i en moltes d'aquestes obres veureu que els pobres pares estan o bé morts, pobres persones, o bé en un altre lloc o tal. I és molt curiós, però vos fixareu, mireu, Harry Potter no té pares, i per això va totes aquestes aventures per la vida. Bé, n'hi ha molts altres exemples que són molt il·lustratius d'este rotllo. I ja me n'han anat per les rames, però el que volia dir és que si tu has començat a escriure una història en la que el personatge se'n va a viure una aventura molt gran tal, no resulta coherent que ningú es preocupi per ell si tu en la primera part de la novel·la has començat a escriure que està sopant amb els seus pares i que els seus pares són molt controladors i que no sé què, que no sé quantos. Pues hem de ser un poquet previsors d'aixes coses, i si tenim la història planificada de principi a fi, ja sabem que este personatge que estava sopant amb els seus pares, si se'n va anar a viure una aventura en el pleno desert, pues haurem de saber que o bé els pares no saben res, o bé aquest xiquet no té pares, o bé és que estava de viatge i els seus pares estan lluny i no necessiten saber res de tot això, ja sabran del seu fill quan torne sano i salvo del viatge per el desert. Val? Per això, quan un no és principiant, si ho té amarrat, és molt més fàcil que acabi de manera exitosa. Si bé escriure de manera brúixola, és molt xulo perquè vius molt més la història. L'estàs creant en el teu cap a l'hora que l'escrius. Sí, és molt guai. Jo combine les dues coses. Eixa és la meva manera d'escriure. Jo sí que em planifique la història perquè necessites saber què he d'escriure en cada sessió, més o menys, i perquè m'agrada tindre les coses amarrades, ser un poquet lògica en les coses i un poquet coherent, perquè si no al final el lector també diu però esta no havia dit que no sé què, que no sé quantos, i perds credibilitat. És molt útil tindre les coses amarrades, però clar, en cada sessió d'escritura anem a deixar-nos disfrutar, anem a deixar-nos
anar a tope en els personatges, no? A veure este què pensa, què fa, què diu, els diàlegs, no? Els diàlegs és com molt espontani, el xulo és començar a parlar per veu d'ells, posar-te una altra volta més en el paper que vos dia del personatge. Si eres un assassí, pues disfruta de ser un assassí, ahí, de maquinar, de veure què diu, com parlarà aquest assassí, pues ahí comences a escriure coses i tot això és improvisar. Després ho estàs improvisant però dins d'una cosa amarradeta si ja tens aquest mapa. També és perillós esclavitzar-se a una estructura. Si ens pautem a de pe a pa què ha de passar en cada capítol, clar, és tan avorrit que ja sabem exactament tot el que va passar que igual la nostra creativitat diu no tinc ganes. Perquè això pues, ja ho tinc hasta avorrit de tant de pensar-ho. És possible. Què vull dir en tot això? Que vos dia al principi del primer vídeo, jo no tinc la veritat absoluta en res. Jo vos dono el meu truquet. El meu truquet és planificar un poquet per a no perdre el norte i a partir d'ahí crear, inventar i jugar. No és més que jugar. Com quan érem xicotets i jugàvem amb ninotets i ens inventàvem històries que flipàvem en colors, pues és així. No és més que això, però volcat en una cosa escrita. Jo vos aconselle que planifiqueu un poquet i que després vos deixeu fluir. I hasta aquí hem arribat en este vídeo. Este seria el nostre quart vídeo. En el quint vídeo parlarem sobre la estructura de la història. Sabrem com aquesta estructura que vos dia que era interessant que planificarem. Hi ha certs trucos o maneres per a fer que aquesta estructura tinga una certa consistència i que siga agradable de manera literària. Pues ja ho abordarem en el següent vídeo. Moltes gràcies una volta més per haver-me sentit i ens vegem!